connexió con altres gèneres fronterers, com és el thriller, a vegades també és la comèdia paròdica. Tot això fa que la programació tinga una obligada segmentació i una obligada ordenació, perquè hi haurà moltes propostes i molt diferents. Però, evidentment, dintre de les propostes, una de les que més esperades són les pel·lícules de terror, les pel·lícules de gènere fantàstic pur i dur, les pel·lícules de ciència-ficció, que seran majoritàries dintre del festival. Aquest any, i és una tendència molt dels últims festivals i de la collita dels últims anys al Fantàstic, la sèrie B, la pel·lícula de baix pressupost, internacionalment s'està imposant en el tema del fantàstic. És a dir, han tornat, gràcies a que sobretot als Estats Units el tema del VOD, el Video on Demand, està funcionant molt bé, un tipus de pel·lícula que probablement no estarà, en ocasions sí, però entre les pel·lícules més taquilleres a nivell gran en els cinemes nord-americans o europeus, però que sí tenen un gran èxit i una gran difusió en circuits nous com els de Video on Demand. Això ha fet que molts directors, moltes productores estem fent un cinema de gènere de baix pressupost, però molts bons resultats. Estem pràcticament col·lapsats estos dies l'equip de selecció de veure molts tipus de pel·lícules d'aquests, pel·lícules de sèrie B, temàtiques que van des dels serial killers a los zombis, passant per les pel·lícules de fantasmes, que és la gran moda de l'actualitat, evidentment. L'èxit de Insidious 1 i 2 i de Conjuring és, evidentment, una tentació per als productors, perquè les pel·lícules d'espírits o de fantasmes són realment no molt costoses, funcionen molt bé a diferents tipus de públic i donen també possibilitats als directors de fer variacions interessants. En aquest sentit, el Festival d'aquest any presentarà alguna pel·lícula d'aquest tipus que ja ha sigut reconeguda en els palmarès d'altres festivals, com és el cas de The Babadook, de Jennifer Kent, una pel·lícula que juga a l'univers del terror dels nens, el terror de l'home del saco, el típic terror nocturn dels nens, en unes perspectives molt de cinema de gènere, però una mica d'autor també. Tindrem una pel·lícula d'un director que va presentar fa 2 anys The Pact al festival, el Nicholas McCarthy, que torna en una producció que també juga a variacions sobre el tema de la casa plena d'espírits malevolents, que és el Home, evidentment el títol ho diu tot, Home, Hogar, com també una variació molt interessant sobre el tema, que és la pel·lícula d'Irlanda, procedent d'Irlanda, The Canal, que ja comença també en Fantàsia, en Neuchâtel, a tenir un recorregut per festivals. Una pel·lícula també en aquest estil d'un país que ens agrada molt, que ha donat moltes sorpreses al fantàstic històricament, que és Nova Zelanda, nos arribarà al festival aquest any. En Nova Zelanda tindrem una pel·lícula que ja han anunciat, que és What We Do in the Shadows, una comèdia de vampirs molt divertida, que serà a la secció oficial del festival, però també tindrem altra pel·lícula neozelandesa que està trencant molt els esquemes en festivals que ja s'han celebrat, com també el de Fantàsia ara a Canadà. La pel·lícula és Housebound, del Gerard Johnston, una comèdia de gènere on hi ha de tot i que estarà present també en la secció Panorama del festival. Evidentment, Sitges no és res sense zombis. És a dir, tenim la Zombie Walk, tenim tot el primer dissabte del festival dedicat pràcticament a aquestes mites del cinema fantàstic, del cinema de terror, que pràcticament ara són els més populars gràcies sobretot a l'impacte d'algunes pel·lícules de blockbuster, que va passar amb el World War Z. Hi ha moltes opinions sobre si això són zombis, són infectats o són gent amb un ataque de nervis, simplement, com les noies d'Almodóvar.
y luego la serie de Walking Dead, no? És a dir, que ha sigut un curiós fenomen quan els zombis més típics, més romerians, més de Romero, han arribat al prime time, s'han ficat dintre de les cases i nos acompanyen en els sopars sense cap problema, i además arrasan en audiencia. És una cosa que els més optimistes no pensaven mai que passaria. Una sèrie amb contingut de violència i gore una mica fort per lo que és els estàndards de la televisió oberta, pues ha triunfat i és una bona notícia, ¿no? Que no triunfe solo Masterchef, sino que triunfe Walking Dead, aunque estaría bien hacer un mix y que al final entrase en la final de Masterchef algún zombie y les enseñase lo que es cuina de veritat. Pero bueno, en algún programa més també ficaria algun zombie o algun assassí en sèrie, deixen el tema. Aquest any tindrem molt tipus de zombis. Tornaran els zombis que van agradar molt fa 2 o 3 anys, els zombis nazis, en Death Snow 2, Red versus Dead. És la segona part corregida y aumentada de Death Snow. ¿Por qué? Porque no solamente tendrán zombies nazis, sino zombies comunistas. Es decir, por eso es el título de Red versus Dead. Surten los soviètics zombificats. La pel·lícula és un absolut desmadre. És un dels desmadres més divertits, més ben fets d'aquest any, i sobretot té, i no diré per què, perquè guardaré el secret, els 20 minuts finals més divertits que he vist en una pel·lícula de terror en els últims anys. I és una pel·lícula realment de fer una festa. Serà una festa absolutament per un dissabte a la tarda, que serà quan la projectem a l'auditori, una festa abans de la Zombie World. Otra película que también estará el mateix día en el auditori y también a la tarda será otra festa. El título lo diu tot. Zombievers, castores zombies. Es así, Zombievers. Son una película donde los zombies no son nazis, los zombies no se parecen a Brad Pitt, sino que son castores. De ahí una película que dona més de lo que es el puro cachondeo. Es decir, es una película plena de referencias a Viernes 13, a Tiburón, a moltísimas cosas. Es una festa para los que os agrada y nos agrada el cinema de terror. Una festa bastant ben parida, es decir, en efectes, molt tradicional, poc digital, y que, bueno, crec que és un complement perfecte també para el Death Snow 2. Y si no, això no és poc, crec que no és poc, també tindrem el dissabte de los zombies un partit de futbol de zombies. Tindrem Goal of the Dead. La versió íntegra de 140 minuts, perquè aquesta versió és el partido complet, primera y segunda part, i l'intermig. Y los programones. És una pel·lícula que està dividida com un partit de futbol en primer temps, segon temps, cada temps l'ha dirigit un director diferent i estan involucrats la gent de La Horda. No sé si recordeu la pel·lícula La Horda. Pues los zombies son igual de un poco el mateix rollo y la gent que surt i que se menja los zombies son paletos franceses. És una pel·lícula de nerds francesos, d'aquestos que se toman el fútbol, como pueden saber algún nerd del Barça o del Madrid, ¿no? En forma radical, y que en un partit de màxima rivalitat regional se troben com una invasió que podria ser la mateixa invasió de La Horda, una invasió de zombis en un espectacle que demostra una vegada més aquest any el retorn del cinema francès de gènere una mica al Festival de Sitges. También habrá, lo he dit, parodia, más parodia. Si això no és paròdic, zombis castores, zombis nazis, zombis comunistes. Zombis nazis y zombis comunistas tenim de veritat, entre los polítics de nuestro país, pero zombis castores no todavía. Pero sí que tenim comedia, y no tendrán Los apellidos vascos, sino tendrán películas como Prematur, que si agafeu la película Atrapado en el tiempo o
d'aquestes pel·lícules de bucle, o la del Tom Cruise últimament, la de Al filo del mañana, i parleu d'un noi que se desperta tots els dies en el seu llit quan la seva mare arriba a l'habitació de dir és l'hora de levantar-se, i en aquell moment se corre sempre, i que faci el que faci sempre és la mateixa, arriba i ja la mare i ell s'està corrent. Bueno, pues això es el tema de prematur, ahí lo de prematur, es decir, porque siempre tiene una corrida prematura en el momento menos oportuno. És una comèdia de ciència-ficció juvenil molt divertida i que serà una de les protagonistes de les sessions de matinada, los maratons friquis de matinada del festival. Si nos posem també, aquest hem volgut recuperar, perquè l'any passat van tenir problemes en trobar pel·lícules interessants del tema, la marató Japan Madness, la locura japonesa. Els japoneses se caracteritzen una mica bojos, i entre les pel·lícules que passarem, ja habían anunciat la de Torture Club, una pel·lícula on se tortura a xicotes jovenetes japoneses sense cap tipus de contemplació, en un sentit de l'humor una mica estrany. Els japonesos això de la tortura i tal, s'ho tomen una mica raro, una mica d'humor, i tindrem un nom absolutament essencial dintre de les sessions japoneses del festival, el Noboru Iguchi, que presentarà su nueva película Leaf. Recordad Dead Sushi, recordad todas las películas, pues torna el Noguchi. Incluso en la secció de Noves Visions, que va muy de la pasta i tal, una secció que està tenint molt d'èxit últimament, però que té també components de gènere, cuidado, que a vegades no penseu que hi passen pel·lícules d'aquestes raretes, sinó que també passen pel·lícules de gènere, però que troben nous camins per parlar del fantàstic. En aquest sentit tenim en Noves Visions una de les pel·lícules de gènere més comentades des de Berlín, que se llama Der Samurai, que com habéis adivinat es una pel·lícula alemana. Es decir, una película alemana se llama Der Samurai, acullona, Der Samurai, ¿no? Es decir, bueno, y si es de un asesí en sèrie que és un travesti, penseu la Merkel en Alemanya i va molt de por, no? La pel·lícula és excel·lent, és una de les grans pel·lícules de gènere de l'any i és absolutament sorprenent. És una pel·lícula que s'ha fet mitjançant el crowdfunding, pel·lícula molt barata, però cuidado perquè això sí que és low cost. Això sí que és low cost i que els alemanys agafin el low cost o el crowdfunding per fer això, de gràcia. Aquí agafen el crowdfunding a vegades fent una cosa que és per deprimir-se més, però no, aquí estem fent una cosa que és seriosa, però que té molt mala llet i que està molt ben feta, de veritat, està guanyant moltíssims premis en festivals i és una pel·lícula de les que es parlarà molt a Sitges. L'altra és The Curse of the Downers Grove, que és una pel·lícula de terror adolescent escrita nada més que por el Bret Easton Ellis, l'autor d'American Psycho, i que és absolutament diferent a totes les pel·lícules de terror adolescents que hem vist últimament. És una pel·lícula que agafa una llegenda urbana d'una manera molt contemporània, a un sentit del ritme, de la música, de lo que és el paisatge de l'adolescència, molt interessant. Vendria a ser una mena de pel·lícula de Gus Van Sant amb terror, amb molt de terror. També en aquesta secció de Noves Visions i en la secció de panorama documental tindrem aquest fenomen que en Sitges hi ha documentals. Sí, no sé, tu boig i us agraden molt perquè estan funcionant molt bé. L'any passat vam tenir un documental inclús en la secció oficial que va guanyar el Premi del Públic, per la qual us agraden els documentals, que era el Jodorowsky's Dune. I aquest any tindrem un documental sobre zombis, sobre la cultura zombie, es decir, los survivals, los que hacen refugis contra la invasión zombie, las zombie walk, todo lo que ha surgido en los últimos años del fenómeno de la cultura zombie. Lo dirigeix l'Alexander Philippe, que havia presentat The People vs. George Lucas a Sitges fa uns anys, i el documental es titula Dog of the Dead, el documental de los muertos. També es parla de cinema, parla de George Romero, parla del fenomen actual del zombi, però sobretot és un documental sobre la cultura zombi. També